Val, doncs, bona tarda. Tornem un dimecres més, ja com, no sé, com cada dimecres d'aquest confinament, que la cosa es fa llarga, però en cultura i poesia sembla que ho portem millor, no? Ens ha demostrat que les arts, la cultura... Bueno, aquesta lectura compartida. Disfrutarem de la poesia de la Sònia Moll. Ara l'Andreu entrarà amb mi. I ahir ja ho deia, em fa molta il·lusió per la proposta de l'Andreu i perquè durant aquest confinament hem una poesia que després, quan us la recitem amb l'Andreu, veurem que és una poesia vital i vitalista. Andreu, què tal? Bona tarda. Una poesia... Bona tarda. Estic explicant una mica, no?, la poesia de dones i feta per dones, hereva de la Marçal i de moltes altres. Una poesia que ens identifica amb un jo lluitador, que desperta records, el cor i l'ànima. I ara l'Andreu us explicarà una mica coses més al voltant de la Sònia i després passarem a fer un recital lectura, a gaudir d'aquesta poesia que jo personalment he redescobert i he gaudit moltíssim. Doncs, primer de tot, moltes gràcies a Òmnium i a tu en concret per acceptar i convidar-me d'aquesta manera tan desenfadada i directa a llegir i a recitar poemes de la Sònia. La Sònia és una amiga, no ho ha ningú, però la Sònia és una gran poeta i això em penso que no s'escapa a ningú que l'hagi llegit una mica. Se'm sent? No se'm sent? Tu em sents? Sí, és que, perdona, era l'Anna, que estava preguntant una cosa i l'Ona darrere, però ja està, ja marxen a més pantalles. Per la meva. A veure, jo vaig escriure 4 línies a l'autora Rasbà Balà i per tant les llegiré. S'ha quedat l'Andreu. Bueno, coses del directe, l'Andreu s'acaba de quedar tallat, encara no ens havia passat en aquests directes. Ara es descongelarà, que l'Andreu farà molt bé perquè és un artista genial i fer de teatre també amateur, però és un amor. L'Andreu és un amor. Ja està aquí l'Andreu. T'has congelat, però ja està. Tinc una connexió que teòricament és molt bona i a la pràctica no ho és gens. Bé, torno... Deia que no ens havia passat encara. Per tant, el primer dia que ens passa... Torno a començar, si us sembla, i així molt ràpid, per dir-vos que la Sònia Moll és poeta. És poeta, però també és filla, filòloga, germana, pensadora, tieta, lingüista, professora, activista, correctora i tantes altres coses. És filla de la Sònia. La Sònia era una mestra xilena, una mestra nascuda a Xile, un nervi de persona que, volent, ho va donar tot fins que va fer entrega involuntària de la seva memòria a l'Alzheimer. I es va morir unes quantes vegades fins que es va morir del tot, com ens explica la mateixa autora en el poemari I Déu en algun lloc. La Sònia és filla també de l'Antoni, poeta i traductor menorquí, professor de llatí, que recita encara avui els clàssics mentre dina, mentre fa qualsevol cosa, un erudit. A casa la Sònia, que té un germà gran, un germà bessó i una germana petita, hi havia muntanyes de llibres. Els llibres vivien a les moltes estanteries que hi havia fins i tot, en dono fe. I... saviesa a banda, a casa s'hi van instruir en humilitat i en discreció. I potser per això els seus textos són tan directes i alhora sembla que passin de puntetes. Parlen de les qüestions més radicalment humanes, podríem dir, de l'amor, de la por, de la mort, de la tendresa, del sexe, i ho fan a través dels objectes de cada dia i de les escenes més quotidianes. Ens diuen i ens interpel·len d'una manera delicada i alhora punyent. I dit això, jo crec que la tenim més que presentada, la Sònia, i si et sembla, Laura, comencem amb la lectura pròpiament dita dels poemes. Començarem per presentar el seu poemari Non si male nunc. No sé si, perquè com que se m'ha tallat, no sé si havies dit alguna cosa. No, volia fer referència al títol, que és molt adient per
per aquesta època que estem vivint, no? Una frase de l'Horaci, d'un clàssic, que ens diu això, que encara que estiguem malament, no sempre serà així, no tot això dura per sempre, esperem, no? Que com a mínim els canvis haguem après alguna cosa d'aquesta situació. I per tant, comences tu amb el primer? Començo jo, ho has explicat tan bé que més val que calli jo. El primer poema, que també és el que enceta el llibre, es titula Por. Martellets insistents a tocar de les temples. De fora, quietuds sense repòs esperen per clavar-me dentegada. Em quedo en el llindar del pànic, única drecera entre la mort i jo, i provo d'aturar el remolí d'un pensament que no em pertany. Els vidres de la por m'escampen a bocins damunt l'estora. M'ensorro en un instant com un castell de cartes. Molt bé, doncs jo continuaré amb el següent, que es titula Pecat. Retorno amb tu als camins de la tenebra. No vull buscar la llum. M'endinso ara, en els teus plecs, tan àvida de tu que escapo enllà del temps i de l'espai. Em perdo, prou que ho sé, però em nego a dir les coses pel seu nom, tal com volgueren ensenyar-me les monges. És aquí, a frec d'aquesta pell que m'emmiralla, que sé que res no és tal com es veu i res no té cap nom fins que tu el tries. Jo he triat per dir-te àngel, ànima, i m'he rendit sense esma al teu influx. Només la teva aroma aconsegueix ferir la por a força de somriures. Molt bé. Seguim, sorolls a banda, seguim amb un altre poema. De fet, estem llegint els 3 primers poemes d'aquesta primera part del Non si male nunc i el següent diu així: les coses que no dius. Les coses que no dius obren escletxes damunt la pell estoica. Llisquen, àvides, pels rius de sang del cos i no s'aturen fins que troben racons que desconeixes. S'hi queden, te'ls esquincen, però tu parles fort i rius i aconsegueixes ignorar la pena. S'hi queden tant de temps que em perds el compte. Són coses que no vols, o vols i dols, però t'estimes més aniquilar-les. Almenys tu creus que ho fas, però revenen. Revenen en el plor dels dies grisos, en l'ofec dels diumenges a la tarda, en epílegs d'estius d'adolescència, en preludis d'hivern. Ai, que avui l'Andreu se'ns queda molt tallat. Andreu, mou-te! I a les dents, i a les mans, i a les orelles. Molt bé, Andreu, el que passa que t'has tornat a quedar tallat a mig poema. Estàvem aquí disfrutant i t'has quedat... Bueno. No sé si pot... Segueixo jo amb una... No sé si tens algun espai localitzat que tingués més cobertura. Si no, seguiré jo amb el que em tocava, que es diu El meu amor petit. Diu, el meu amor petit, com de mentida, espiava els teus ulls de color cel darrere les escales de cargol, al pati de l'escola de les monges. La meva amor petita, de joguina, trencadissa com una fulla de lloret, amagava el secret dins les butxaques de l'uniforme blau. I al pas dels dies, dilluns tacats de gris, dimarts de cendra, dimecres virolats, dijous groguencs, divendres plens de llum, referia al somni. Cabells de blau madur, petons de menta, perquè ho devien ser de menta, crec, aquells petons secrets que us espiava. Ell era un noi roset, d'ulls de maragda, un any més gran que tu, dels jesuïtes. El meu amor petit teixia somnis ocults sota la culpa adolescent i els dits tacats de gris es resseguien els noms a les finestres. T'enyoraven la pell desconeguda, immaculada. La meva amor petita, d'or i sucre, la van ferir de mort des que va néixer, les ombres del pecat i la vergonya. Molt bé. Aquest ferir de mort, no?
És a dir, aquesta manera de no deixar-nos viure la vida que podríem viure o de sentir-nos malament per no poder ser el que som i ja està, no? Se'm talla molt a mi i crec que és la meva connexió, però vaja, sap greu. Us aneu quan es pugui a les... Bueno, mica, no, ara sí. Perdó? No, que ara sí que se sent bé. Se'm sent bé? Val. Bé, doncs jo vaig fent i si no, doncs mala sort, val? El següent poema que hem dit és Ni un gra de sorra, del mateix poemari. Ni un gra de sorra. No tinc ni un gra de sorra a les butxaques, ni xocolata als dits, ni sucre als llavis. No tinc crepuscles de sagnança al mar, ni estols de núvols prims perdent-se en cels blavíssims. Tampoc no tinc penyores tancades dins el puny, ni fotos, ni postals, ni melodies flonges que idolatren absències, i no tinc cap mirada de mel o d'atzabeja clavada a la retina. I tanmateix escric, tossuda i contra els astres, per retrobar camins al cor de l'aigua. Molt bé. És que són tots molt vitals perquè cadascú que llegeixes o quan tornes a llegir veus més coses que et pots identificar amb aquesta poesia. Jo seguiré ara amb Vertigen, que diu: m'he tornat a penjar de les paraules. Sota els peus, el no-res es riu de mi i escup la seva burla amb arrogància. Me'l miro d'esquillentes i l'ignoro. Molt bé. Jo segueixo amb un altre poema, també petit, però no per això menys punyent. Es diu Furt, es titula Furt. Plouen vidres als carrerons de l'ànima. M'amago entre les ombres i espio els vianants. Assaltaré el primer que tingui llum i li prendré el somriure. I seguim amb més poemes, perquè és el que dèiem amb l'Andreu. N'hem triat 26, però podríem haver triat tots els poemaris perquè són genials. Segueixo amb un altre molt vitalista, que, com diu el seu títol, Reprenc la vida. Reprenc la vida en el mateix instant on vaig deixar-la. Torno a respirar. M'enfilo al pic del somni per deixar que rodolin avall les mesquines dels anys obscurs. Reprenc la vida allà mateix, al punt de mitja tarda. T'he vist oratges esvaint els núvols d'aigua. A estones perdo l'aire i em mantinc penjada del no-res, cap per avall. Llavors em deixo caure i encapusso dins del mar a l'hivern, tancada a l'illa, i el fred es converteix per primer cop en el meu aliat. Em redibuixa, em recupera el cos, em concilia. En un avui sense demà reprenc la vida. Em permeto, de vegades, algun m'agradaria enyoradís, xiu-xiuejat a cau d'orella. Prenc un altre cop la vida, desnuant els cabdells d'enyorança que m'ofeguen i encalmant el dolor dins d'una tassa de silenci. Retrobaré les mares que he perdut. N'estic segura. Aquesta qüestió de les mares que he perdut, abans hi pensava, i de fet enllaçaria aquest tema de la mare amb el següent poemari, que és Li Déu en algun lloc, que ja el veurem, però és aquesta pèrdua progressiva de la mare que se'n va. I aquests dos darrers versos, retrobaré les mares que he perdut, n'estic segura, fan pensar en totes aquelles persones que també són mare encara que no t'ho siguin. I és, bé, no sé, és això que deies tu, fan pensar molt. El següent poema que havíem escollit amb la Laura és Non si male nunc, que es titula igual que el títol, és a dir, porta el mateix títol que el llibre, que és aquella primera part de la frase d'Horaci, i és aquell, encara que ara estiguis fotut, no? I la segona part no vol dir que sempre hagis d'estar així. I és, no sé si curiós o és després, evidentment que és després, però aquest poema que es diu com la primera part, que ens recorda que algun dia estàs fotut, s'inclou dins de la segona part. I això em fa pensar en la barreja constant que tenim de les sensacions de quan les coses van molt malament i quan les coses van molt bé. És aquest mateix... Són les dues cares de la mateixa moneda, oi? Encara que tot ens estigui anant malament, sempre pensem que un dia ens pot anar tot bé. I fins i tot quan ens ho estem passant molt bé i tot ens va fantàsticament, recordem quan no ens ho passàvem tan bé. Bé, ja callo perquè els poemes parlen millor que jo. Aquest es diu així, Non si male nunc. És el moment d'empenyorar tendreses,
de plegar-la les engrunes de la taula abans de retirar les estovalles. El rebost només hi ha llet en pols i rosegons de pa que un dia foren flonjos. I el cafè t'aigualeix els matins entelats de tristesa. La hivernada inclement no durarà per sempre. Se l'endurà el mateix que va portar-la, un déu capriciós i sense feina. I tu, que hauràs après, o hauràs conclòs, admiraràs la calma amb ulls desconfiats, prudents i savis. I provaràs de no somriure gaire, de no assegurir gaire, de no rumiar gaire, només per si de cas, per si torna el moment de tancar la tendresa amb pany i clau i empenyorar-la. Genial. No, és aquest cicle, no? Aquest de... Som optimistes, no? Sempre no anirà malament i per tant, irem endavant. Seguim. Jo ara em toca llegir aquest que hem triat, que és escriure-me, que també no? És un punt de records i present i futur. No? Aquest present que escrivim cada dia, perquè demà ja serà futur. Escriu-me. Escriu-me quan arribis allà on sigui, on et dugui el desig o el cansament, o totes dues coses. Parla'm sempre, que necessito versos i paraules per omplir-me aquest tros de soledat que enverina els camins secrets del cos. Agafaré les lletres que m'enviïs i em faré una flaçada colorida. Encara tinc aquella por del fred que em recorre la pell a mossegades, el fred que ve de dintre, de l'arrel d'algun dolor ofegat que encara ignoro. Amb aquella tinta que em quedi, pintaré grafitis estranys per les parets del somni. Així podré ofegar aquest buit de tu, el buit de mi i el de la terra molla que sé vençuda sota els peus de fang que no m'aguanta. Escriu-me, no t'oblidis del meu nom. Quan ja no em quedi res on aferrar-me, m'arrauliré a la panxa de les lletres i em quedaré quieta, mentre espero que em facin oblidar que no són res, tret d'un miratge inútil que no em salva. Molt potent. Molt potent. Si tot està preparat com havíem previst, més o menys, oi? Després d'aquest poema que llegiré jo ara hi ha un petit interludi, sí? Per tant, l'últim poema d'abans de la pausa es diu Les tardes que no vens. Les tardes que no vens esfullo margarides i em bec el fosc silenci a globs descompassats. Les tardes que no vens conjuro la tristesa, escrivint-te en els vidres pels camins enyorats del meu alè. Molt bé. I ara... Rosa i Samacun, que podria besar-te-les parpelles carregades de sol i empresonar-te un rínxol entre els dits. Si no fes tant de temps que congelada vens fred de llavi. Penso rosa i sé però el silenci quiet dels teus camins que ignoren el desfici. El meu plat en tinc un map venut que vaig omplir de cops d'imaginari.
Aquest misteri Déu que m'omple el somni i l'espai. Desenfrenat de certesa que m'aguanta. Oh, rosa, penso rosa, t'enyoro rosa. Bé, hem posat, com sempre, ens agrada posar alguna cançoneta, algun poema musicat, i aquesta versió l'Andreu me la va recomanar i és adorable, realment és preciosa. I seguim perquè no sé com anem d'hora, però... Aprofitant que no m'he hagut de desconfinar perquè ja el tenia, suposo que molts coneixeu el disc aquest de la Clara Peia, Tot aquest silenci, i la cançó que ha sonat és una peça d'aquest disc, amb lletra de la Sònia, d'un dels poemes del Non si male nunc, i és un disc que recull veus de diversos poetes de fa uns quants anys, de fa 8 anys, si no recordo malament el disc, i hi ha textos de la Maria Cabrera, de la Mireia Calafell, si no recordo malament, aquest de la Sònia, de la Sílvia Bel. Bé, és un disc imprescindible i en aquesta peça hi posa veu l'Alessio Arena, que és un escriptor i músic, cantautor napolità que està instal·lat a Barcelona fa molts anys i que és una joia de persona i de músic i també s'ha de conèixer. Res, seguim. Bé, seguim gaudint de la poesia de la Sònia i espero que també la gaudiu. Segueixo amb un poema encara del Non si male nunc, Secrets. En el món que ara ja no recordem, m'explicava secrets a cau d'orella i em feia riure. Torna-me'ls a dir. Agafa'm fort la mà una altra vegada i porta'm de retorn al vell exili, a l'univers eteri de la infància. Només tu i jo, germà del cor, farem camins pels corriols del somni, hàbits de tendreses antigues i silencis. Serem infants de nou, a les palpentes, i tornarem a veure, a globs petits, el verd dels nostres ulls bessons. Després, et xuclaré les pigues a besades, i tu em demanaràs un altre cop que ens tastem les puntetes de les llengües, per descobrir-ne el gust i les semblances. El nostre món de dos serà per sempre un secret compartit, una enyorança, un grapat de paraules mormolades, entre riures d'infant a cau d'orella. És brutal, aquesta imatge d'infantesa. I és molt curiós que s'acaba d'unir aquí, pel que veig, el Toni, que és el germà de la Sònia, la germà Bessó, i bé, no sé, m'ha fet molta gràcia que fos justament ara. Res, continuo jo amb un poema també encara del Non si male nunc, el penúltim dels que veurem, i es titula Desig. No deu ser tan difícil, tanmateix, amorosir l'instant amb regalims de vi i de sucre. Permetre que el mirall enxucli, estimar-nos el cos que algú altre ja estima i capbussar-nos en l'espiral violenta dels mugrons tibants. No deu ser tan difícil, tanmateix, només vi i sucre. Molt bé. I tancaré jo aquest poemari amb el poema Aniversari, que me va recomanar també un amic meu, en Jordi, no sé si està per aquí, però si no, el llegirem i també, aquest aniversari, tal qual el vas llegint, primer sembla molt dur i molt amarg, però després pots entendre i pots veure un futur, un canvi en aquesta doble, triple rellegida. Aniversari. Avui, aniversari del dolor. Destapo, doncs, una altra ampolla negra i torno a encendre les espelmes còmplices. És l'hora de l'enyor estèril, l'hora de plorar els esquelets d'aquelles naus que mai no es van cremar i que van deixar-nos les estelles podrides clavades al pulmó, enterrades en un pastís de cendres. Les espelmes esperen que les bufi amb un poc menys d'agror que l'any passat. Avui, però, els faig l'ullet.
Les convido a beure vi calent i a emborratxar-nos. L'aniversari era ahir. No vaig recordar-me'n. Molt bé. Amb aquest acabem, oi, el recull dels poemes del Non si male nunc. I no en llegirem cap, però recordar-vos que la Sònia té també un llibre que es diu Creixen malgrat tot les tulipes, amb una portada en foto de l'Anita, que això ho sabem, i res, és un llibre que es diu, és Premi de Narrativa, de Vila de Benissa 2012, i és un llibre de narrativa, però és un llibre molt poètic. És un llibre o de narrativa poètica o de prosa poètica o, com deia aquell, de poesia de ratlles més llargues, oi? Res, més que res, anomenar-lo perquè no és que no hi sigui. La Sònia també va escriure una novel·la de més jove, una novel·la que se'n diu de joves o de joventut, narrativa juvenil, o no sé com s'ha de dir, perquè no en tinc la d'allò, i d'altres coses, però avui parlem de poesia. I ara sí que presentem aquest segon, pròpiament dit, segon poemari de la Sònia, i de moment, de res, almenys editat o publicat no hi ha res més, però aquest és un llibre molt contundent. Jo l'he llegit en diverses ocasions i sempre m'arrenca del més profund de mi mateix, si és que hi ha alguna cosa allà baix. I bé, com hem explicat una mica abans, el poema gira al voltant de la pèrdua de la mare, però és una pèrdua progressiva, perquè, com hem explicat, la mare es va posar malalta i amb una d'aquestes malalties que es van emportant les persones lentament. I bé, penso que la millor manera és anar-lo llegint per entendre'l. Comença amb una cita de, a veure si ho dic bé, Tadeusz Rojewicz, que no tinc el gust, i la cita diu així, diu: la mare és petita i pots dur-la en braços. Aleshores, aquesta idea de la petitesa, aquesta idea del retorn i la idea de... Bé, llegiré 4 poemes que són molt curtets i són una mena de pròleg al llibre que són també a la vegada un bon resum. Els llegiré d'una tirada perquè paga la pena. Fer-se gran. La mare és petita i tu no saps com créixer per sostenir-la. Retorns. La mare cau. Recules fins al ventre. Desneixes sola. Forats. M'he cercat el tel de l'ànima i l'he trobat cosit de forats. Cada forat una absència. Mare, podràs venir a buscar-me avui? Riure. La mare riu. Llisco follia endins, contra el verd llum de les pupil·les. Ploro. Molt pujat. Segueixo jo amb un altre que porta per títol Alzheimer, que quan llegeix el llibre té dones, no? I té dones d'aquesta malaltia cruel que si hem tingut algun estimat a prop i l'hem viscuda, no? Veus això, com es fan petits, com van perdent a poc a poc, com es van apagant les persones. És una de les malalties que jo crec que són més dures per la família i més cruels. Començo. Alzheimer. I avui, que ja t'has mort, potser 100.000 vegades, et trobo pel carrer i encara fas olor d'aquell sabó de mans, de pa acabat de fer, de cigarretes sombra, fumades d'amagat al balcó de casa. Et trobo i em somrius. I ja no vull saber de quin color és l'amor que em toca plorar avui, quin bocinet d'esteny se t'ha després de nit mentre dormies. Et trobo i tens la veu de les cançons antigues, del Cuide Semejita, del Tapa, que fa fred, i encara que hagis mort 100.000 vegades, et trobo pel carrer i sé que encara ets tu, darrere de les arestes d'un altre camí sec, en el laberint sense fils d'Ariadna. Déu-n'hi-do, per quedar-se glaçat. Bé, llegirem el següent, que ve a continuació, es titula Tristesa. Et torno, mare, tota la tristesa que he guardat aquests anys com si fos meva. La melanconia silenciosa i xopa dels diumenges, les primeres setmanes sense pàtria, quan l'enyor començava a fer-te capes al voltant del pulmó,
com una sòlida i sinistra teranyina que t'estreny encara avui els fils de la memòria a mesura que els anys et desconcerten. Et torno als crits que rompen el silenci, etern, irreversible, del fill a les entranyes i el plor estancat al coll des d'aleshores, i aquella pena fonda que escampaves pels carrers impassibles mentre al ventre et creixia una altra criatura. Et torno, mare, tota la tristesa. Pots desar-la si vols dalt de l'armari, amb la roba d'hivern i l'aixugar que mai no has fet servir. També pots fer-la llum, venir a buscar-me quan surti de la feina, dur-me al bar de la plaça i fumar 2 o 3 cigarretes d'amagat del pare, mentre rius i contemples i recordes i ets i no te'n vas. Molt bé. Seguim amb contem. Contem, mare? 2, 4, 6, 8. Saltes de nombre en nombre, com devies saltar les escales del teu barri. Del mar al cerro, del cerro al mar. T'imagino les trenes roses fent saltirons damunt les espatlles. I el vestit, i la llum, i les sandàlies. Quan sigui gran, vull ser tan bonica com tu. M'arrisco. Contem, mare? 10, 8, 6, 4. Calles. No podré sostenir mai aquest silenci. Molt bé. Jo en llegiré una ara que és, no sé, per mi és potser el que m'agrada més de tot el poemari, per no dir que tots m'agraden molt, però potser aquest de manera especial. I comença amb una cita d'Ángeles Mastretta, en una obra que s'ha de dir Mujeres de ojos grandes, y es un diálogo. «Ya no te pelees con los hombres, Cristina», dijo su madre. «¿Quién va a ver por ti cuando me muera?» «Yo, mamá, no te preocupes, yo voy a ver por mí». Poema es titula així, «Yo voy a ver por mí». «Jo voy a ver por mí. Clavaré arrels dins de la terra quan vingui la rissaga que inunda els pulmons i arrasa l'alegria. Jo voy a ver por mí. M'acaronaré la pell quan ningú no ho faci i ballaré despullada, si vull, sota la pluja. I em permetré el somni, el desig. Jo voy a ver por mí. Rescataré el somriure dels teus pous sense fons, mare, i em farà de mirall els dies plens de nusos. Jo voy a ver por mí. Avui, demà, ahir, que tu ja no pots fer-ho. Jo voy a ver por mí. Agafaré el capdell de la memòria que ha rodolat sota el llit i el tancaré dins el puny perquè no em fugi mai, perquè no se m'enredi per dins i em perdi. Jo voy a ver por mí. Jo voy a ver por mí, mare, com ho faig des que te'n vas a poc, ahir, avui, demà, ja sempre. Jo voy a ver por mí. Com vas fer tu quan et vas perdre, com va fer l'àvia amb el seu silenci, amb la seva força, la seva nostra sang indígena. No pateixis, mare, jo voy a ver por mí. Fins al dia que marxis del tot, quan em miris i no em sàpigues. Quan estimar-te no tingui res a veure amb aquesta tristesa d'avui, amb aquest voler-te i no tenir-te, amb aquesta necessitat absoluta que siguis tu, avui, qui vinguis i m'abracis. Genial. Segueixo amb Tots els arbres, també una cita de Carmen Uribe que diu: «El tiempo de los árboles está en ti, después de amarnos». Ens va ploure molt tots aquells dies, moltes tardes, moltes nits, molts matins de diumenge. M'agradava encara més fer l'amor així, amb el silenci nostre, espetegant contra el soroll de l'aigua rere els vidres. I penso avui que plou i voldria que encara fes més vent aquesta matinada, que hi hagués arbres frondosos a prop de casa, que la remor de les fulles embressolés el son. La pluja, ja no només mai més absència. Tinc a les mans tota l'aigua d'ahir, tots els arbres d'avui. Déu-n'hi-do. Molt bé, continuo jo amb un altre poema que es titula El teu múscul preciós. Les costelles endins, gàbia d'ossos que protegeixen el batec ferit i tota la por amagada als nusos de l'esquena. Que no el toqui ningú més, el teu múscul menut i tremolós.
Que ningú gosi esquitxar d'aigua bullent la membrana escaldada. Entre els barrots de la gàbia s'escolen espases que esquincen la vida de dalt a baix, com la línia interrompuda que tens impresa al palmell de la mà esquerra. Que no te'l toqui ningú, el teu múscul preciós, la teva pobra criatura esgarriada, la teva ànima malmesa. Que no te'l toqui ningú, que no te'l vegi ningú entelat, tremolós, esgarrapat, pensut. Les costelles endins, sentinelles ferotges i l'aire aspre, dens, cada dia més difícil. Que no el toqui ningú més, el teu múscul cansat. Que no te'l mirin, que no te'l vegin, que no te'l vulguin, que no te'l prenguin. Seguim amb el següent, que us recitaré, és un que es titula I no va quedar res de mi. Et miro avui i aquest és el vertigen, que tot el que tu eres s'engronés aquells dies pels camins de l'aigua, que a l'arribada al port de Barcelona ja no quedés res de tu, de la teva bellesa d'ulls verds i bell lligada, la teva força, la teva nostra sang indígena, i no quedó nada de mi. Què hi ha encara de tu, mare després de l'oceà? I ets, m'aboco a tu, i a tot és aigua fonda, aigua negra, aigua cega. Odio i estimo amb ràbia l'Hades inclement que et va engolir i no et retorna. Estimo i odio l'oceà que et va partir en dos la vida. I m'hi acosto, i m'allunyo, eterna i absurda rissaga al port, amb esperança infantil de retornar-te el que ets, la llum, el verd, la teva vida a punt d'obrir-se com una papallona. Molt bé. Em toca a mi amb un poema que ja va arribant al final del llibre i es titula No sé què dir-te. Tanca la porta del despatx i em parla de la mort mentre la mare m'espera a la saleta de la clínica. 3 anys, 10 anys, no sé què dir-te. Em parla de la mort i se m'acut que m'asseuré a esperar-la vora el camí, des d'on es veu un arbre tot sol contra el cel escombrat de núvols. Que aniré a buscar roselles pels camins antics i m'ompliré la boca de cireres vermelles, que hauré menjat maduixes abans amb molta nata i hauré ballat tota la nit per celebrar els 40. Em parla de la mort i se m'acut que tornaré a fer l'amor una altra tarda, com si m'hi anés la vida, que nadaré nu al mar i em perdré en bicicleta pels camins de l'illa. 3 anys, 10 anys, no sé què dir-te. La mare rient, la mare cridant, la mare plantant tomàquets a l'hortal i pintant de blanc les parets del safareig, jo rient, jo ballant, jo pintant-me furiós a la ratlla dels ulls i tornant a tenir ganes de dormir amb algú. 3 anys, 10 anys, no sé què dir-te, no sé què dir-te. Molt bé, doncs sí, estem ja acabant. El que em toca a mi és de venir camí. Té una cita de l'Anís Colls, que espero no destrossar-la gaire. Marxés se'n rien a gent, just quan he venit xement, és a dir, busquem els camins. Diu, he tornat al ventre de la mare 4 vides després, tota sola. Aquest naixement serà només meu, germà, però no t'estiguis gaire lluny, que t'endevini encara la silueta de la penombra, per si perdo l'ànima sota l'aigua. Només tu pots donar-me'n una de recanvi. Les sabates velles ja no em serveixen, han caigut a trossos, després de travessar deserts i rius d'aigua gelada, i rere els apagadors només hi ha botins, i talons d'agulla, i sabates de xarol. No sé quant temps hauré d'anar encara descalça, però podem ballar si vols. No tinguis por de trepitjar-me. Molt bé. Tanca el poemari, un poema molt petit, que es diu Així. Somriuries així, mare, si no haguessis oblidat? I ja està. No sé si... Molt bé. Andreu, vols fer tu aquest que havies triat? Bé. Inèdit, que és molt xulo. Sí. Si el busqueu,
no sé en quin lloc, però diria que en algun YouTube hi és, i recitat per la mateixa Sònia, que ho fa molt millor que jo, però jo ho provaré. És un poema inèdit que no està encara en cap llibre i es titula Un lloc. Jo abans tenia un lloc a dins de la família. La llitera de dalt, el dormitori del fons, al costat del lavabo. La cadira, a taula, davant de la del pare per escoltar-li els versos i aprendre'ls de memòria, per si així se li feia més fàcil estimar-me. El tamboret d'un piano de tecles marronoses, que mai no vaig aprendre de tocar, i el llindar d'una cuina, des d'on mirava feinejar la mare i li contava coses. Jo abans tenia un lloc a dins de la família, el capçal moribund d'aquell avi xilè que es va deixar un pulmó dins les calderes d'un balaner tronat. Quan era un cabro chico, a Chiloé només hi havia papes per menjar i els germans se li morien de dos en dos, com els brots malalts de podridura. Jo abans tenia un lloc a dins de la família, abans que la mare morís i ens oblidés el nom, abans que els germans marxessin a construir cases pròpies i tinguessin fills i filles que tindrien un lloc dins la família, fins que els seus germans marxessin a construir cases pròpies i tinguessin fills i filles que tindrien un lloc dins la família, fins que els seus germans marxessin a construir cases pròpies i es despengés un nom de la branca i de l'arbre que ja no tindria casa, ni tamboret, ni llitera, ni llindar, ni cadira, ni capçal, ni mare. I ja ho tindríem. Genial. Genial. Doncs nosaltres havíem fet aquesta tria. Ha estat un plaer, Andreu, redescobrir la Sònia amb tu i gaudir-la aquesta tarda. Jo espero que t'ho hagis passat bé. I continuem amb aquesta iniciativa. Estem oberts a propostes, a idees, perquè ja ho vam dir l'altre dia amb l'Aina Serra i amb el David i amb el Joan de l'associació Gabriel Ferrater. La idea és compartir poesia i normalitzar la poesia i les lletres catalanes, perquè hi ha aquest mite, la poesia és un gènere elitista que poca gent entén, que la gent com que li fa una mica de por, i la idea és no tenir por a la poesia i gaudir d'ella, que a vegades no és tan complexa com l'han volgut vendre i que tothom té dret a llegir i a gaudir. Llavors, la idea és continuar fent-lo i continuarem fent poesia confinada, com a mínim mentre dure aquestes fases. Suposo que fins 2 o 3 setmanes tindrem més. I seguir això, reivindicant la llengua, la cultura catalanes i la llibertat dels nostres presos també, que avui ha sortit algun a treballar, però que sembla que aquest virus ens ha tapat una mica els ulls d'altres problemes que teníem i que no només serà una crisi sanitària, sinó serà una crisi més gran i més bèstia, que hem d'estar preparats i, com a mínim, que ens pilli amb la panxa plena de cultura, com a mínim. No? Com ho veus tu? Jo, el què? Tot el panorama. No soc cap teòric jo, però el que sí volia afegir amb això que comentaves, que la poesia diuen les males llengües, que és un gènere elitista, a mi m'està passant una cosa amb aquest temps de confinament, que és que no em puc concentrar. I ho comento amb molta gent i els passa el mateix. No ens concentrem per llegir 3 paràgrafs seguits, no ens concentrem prou a banda de les coses que s'han de fer sí o sí, però per entretenir-nos, divertir-nos o omplir-nos la panxa de cultura, com tu dius. A mi em costa agafar una novel·la i llegir-ne un capítol. Puc llegir contes i puc llegir poesia. I em passa això, que l'esforç és potser una mica més dens, però és concentrat i és curt. I és, per dir-ho així, una medicina bona per aquest temps, la poesia. La poesia, sí. Jo també ho vaig comentar l'altre dia amb els companys que m'han anat compartint, que aquest confinament he rellegit molta poesia i he descobert poetes que tenia pendents, he redescobert poetes i he fet moltes relectures i veus això, que tot i que ara sembla que estiguem malament, no pot anar tot sempre malament, per tant, mirem endavant amb esperança i amb ganes i ho deixarem aquí ja fins la setmana vinent amb la poesia confinada i la cultura confinada. Gràcies i salut! Que vagi molt bé!